Excursió per l'oest dels Estats Units. Cactus saguaro, d'uns 12 metres d'alt, a Scottsdale, a prop de Phoenix, capital d'Arizona. El saguaro té un sistema radicular superficial, amb una arrel principal que va a 1 metro fondo i nombroses arrels radials a només 30 centímetres de fondària, que ocupen un cercle de radi l'altura del saguaro. Muntanyes de Sedona, Arizona, formades de roca sedimentària gres marès de color vermell. El canyó del Colorado, nord d'Arizona, 446 quilòmetres de llarg i fins a 1.600 metres de profunditat. L'erosió del riu Colorado ha deixat exposats estrats de 2.000 milions d'anys d'antiguitat. Monument Valley, nord d'Arizona i sud d'Utah. El punt John Ford, on hi posava la màquina de filmar pel·lícules. El sòl és de sorra molt fina sedimentària. Els turons són roques ígnies, globs de magma que varen anar pujant fins a la superfície i que l'erosió del sòl els ha deixat exposats. Bryce Canyon, sud-est d'Utah. La part de dalt està a 2.700 metres d'altitud. S'ha format per l'erosió. En fondre's la neu, l'aigua ha fet uns solcs al sòl i amb l'erosió els solcs han anat anant enrere, deixant les parts més dures sense erosionar. Zion Canyon, sud-oest d'Utah. L'ha format el riu Virgin. El sòl és de gres. Els arcs s'han esculpit de forma natural. Yosemite, Serra Nevada, roca ígnia granítica. El Capità és un monòlit granític de 900 metres d'altura des del sòl al cim. Pi Ponderosa, arriba als 80 metres d'altura i de fusta molt apreciada. Sequoia, fusta molt apreciada i una de les més cares després de la de teca. San Francisco, les 7 germanes o les senyores pintades, cases victorianes construïdes el 1892. El tramvia per cable o cable car de San Francisco. Tramvies estirats per cable des d'un edifici central on hi ha les màquines. Carrers de San Francisco. El City Hall, Ajuntament de San Francisco. L'anterior ajuntament va ser completament derruït pel terratrèmol del 1906. El Golden Gate, amb l'habitual boira, uneix creuant la badia San Francisco i Sausalito. Sausalito, un poble de classe benestant situat a l'altra banda del Golden Gate. La presó d'Alcatraz, la Roca, avui dia convertida en museu i atracció turística. Vistes del davant de la casa on vivia Alfred Hitchcock, on va inspirar-se per fer la pel·lícula Els ocells. El camp de golf públic de Pebble Beach. La missió de Santa Bàrbara, 1786, fundada per l'ordre franciscà a prop del poble de Santa Bàrbara. El Walt Disney Concert Hall, dissenyat per Frank Gehry a Los Angeles.